un llibre que es diu Ostende, és d'en Volker Weidermann i està editat per Aliança en la seva col·lecció literària. I és un llibre que em va interessar perquè parla de dos autors que sempre han estat aquí a la llibreria. Un és Stefan Zweig i l'altre és el Joseph Roth. Retrata una mica tot allò que el Zweig deia al món d'ahir, tot allò que va acabar. Doncs aquest llibre parla d'una ciutat d'Ostende que ja no existeix com era en aquell moment, i parla de dues persones, d'ells dos, i de tot el món que els envoltava. Estic en total desacord, perquè parla... Primera, el posen a l'Aliança Literària, però jo crec que és un llibre d'història, perquè centrant-se en aquests dos autors, naturalment, retrata tot l'ambient d'una cosa de les més terribles que hi ha al món, que és l'exili. Jo crec que el protagonista no són ells dos són l'excusa, és l'exili. D'aquell grup de gent que va fugir d'Alemanya. Sí, però hem de pensar que aquí també va haver exili. I ens n'oblidem molt del que va ser l'exili a Mèxic o el que va ser l'exili a Sud-amèrica. I és, el millor del país fuig i se'n va. I això és el que va passar a Alemanya als anys 30. El millor del país va intentar fugir. Però fugir és morir també. Algunes vides que, a part de l'exili físic d'estar allà, tots tenen unes vides també molt trencades, perquè tot això ha portat a trencar matrimonis, a separar-se. De tota manera es tracta d'això, de gent que viu en una misèria d'una manera de... Però és que també destaca, per això aquesta misèria és que viuen fora del país, no saben què està passant realment a Alemanya. Saben lo polític, però la vida quotidiana han perdut. Quan fa 3 anys que vius a fora, has perdut la relació amb la realitat. Sí. Llavors, el llibre m'ha semblat molt trist. Ho és, perquè a més, és el que jo deia, no? És el retrat, una altra manera de retratar aquell món que es va acabar. Sí. Comença parlant de l'imperi austrohúngar, perquè tots dos van néixer d'aquell imperi austrohúngar, que ja no existeix. És més, Roth neix a la frontera de l'imperi, a l'extrem orient. Ara és Ucrània. És a dir, aquest senyor que va néixer en un món austríac, el seu territori, el seu país, ara les ciutats han canviat de nom, la llengua canvia completament de quan ell va néixer, vull dir, les fronteres, ell està a una frontera i ara està al mig d'un país, aquell territori. Tot això vol dir que aquell món, que aquí ells ja eren conscients que això s'acabava, és més, es van equivocar fins i tot quan es va suïcidar s'equivoca. Perquè es pensa que s'acaba amb la victòria del Tercer Reich, no? I no. Vull dir que ells ja estaven al final d'una època... És un llibre molt dur, però és molt interessant, hi ha molta informació i molts personatges. A part dels dos protagonistes, molts personatges. El recomanem.